En nom d'Acció Cultural del País Valencià, els sindicats i les plataformes socials convocants de la manifestació del 25 d'abril d'enguany, us donem la benvinguda a la plaça del Parterre davant del nostre rei Jaume I per aquest acte de cloenda. Malgrat la pluja d'aquests dies i d'avui mateix, la manifestació ha estat un èxit. Hem superat les millors expectatives. Gràcies per la vostra participació.